La llúdriga és un mamífer carnívor de costums semiaquàtics que pertany de la família dels mustèlids. Les llúdrigues viuen als rius, llacs, embassaments, aiguamolls i zones de costa. Antigament, la llúdriga era un animal força comú a Catalunya. La llúdriga és una nedadora excepcional i té diverses característiques morfològiques que l'ajuden a nedar i bussejar. Així, per exemple, té membranes interdigitals i pot tancar les fosses nasals quan està sota l'aigua. Les llúdrigues s'alimenten sobretot de peixos, tot i que també mengen amfibis, crancs de riu i animals terrestres. Les llúdrigues s'aparellen un cop l'any i després d'una gestació de 2 mesos, la femella pareix normalment 2 o 3 cries. Els parts es poden produir a qualsevol època de l'any, tot i que els Pirineus són més freqüents entre els mesos de maig i setembre.